Ja ho diu la cançó. Què li darem en el noi de la mare? Panses i figues, i melt i mató. M'has de fer alguna pregunta o no? Sí, té més sentit començar per aquí, doncs. Pels temps, per a poder... Vale, doncs començarem... Vale. Sí? Un moment. Vale. Sí? Un, dos... A una nit clara i tranquil·la hi ha la lluna que fa llum. Aleshores, aquest disc per mi és una oda, un himne a tots aquests petits moments que passem per alt, però que són els que realment ens donen la vida. Gravar el disc en el Castell de Calonge ha sigut una experiència molt xula. De sobte hi ha obres mentre estem gravant el disc, se sent des de la sala gent parlar, se sent gent passejar, se senten gats miulant, se senten ocells, i això ens complica bastant la gravació. I bueno, com veieu, doncs aquí continuem les obres i aquí gravem. També teníem sons de la natura, algun ocellet que piulava. L'ocellet no el vam trobar, però al final va volar. Després explicaré la gravació, Però, llavors, és un disc molt eclèctic, que també no deixa de ser el que som nosaltres. Quartet Mel es dedica a fer versions de músiques de totes les èpoques de la història de la música, i crec que també aquest és un punt que ens defineix i per això doncs, també té aquest al·licient i ens mantenim, no?, en aquesta línia una mica. Llavors això, bueno, trobareu de tot i més. I celebrem que estem vius. Hem acabat tots barallats, ells no ho diran, però d'aquí ja veurem la cançó. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol.